Hola a tothom! A hores d'ara ja hem vist totes les eines informàtiques que necessitàvem per fer les tasques que hem estat desenvolupant aquest trimestre, és a dir, bàsicament el tríptic amb la guia turística. Per tant, aquesta setmana ja no haureu de fer cap tasca amb cap altra eina informàtica que no haguem vist ja. De fet, el que farem aquesta setmana a classe serà enllestir els tríptics individuals i començar a dissenyar el tríptic grupal. Penseu que tota aquesta feina, tant els tríptics individuals com els tríptics grupals, a part de la presentació multimèdia, l'haureu de tenir enllestida el proper dilluns. És per això que us vaig dir que el proper dijous hauríeu de portar els tríptics individuals que teniu fets per poder seguir treballant amb ells, ja que del contrari no podríem fer pràcticament res. I a més, m'enfadaré molt, molt i molt. Però com que estic segur que això no passarà, no em preocupo gens. Però recordeu, com us deia abans, que haureu de tenir enllestits els vostres tríptics individuals, els vostres tríptics grupals i la presentació multimèdia el proper dilluns, el dilluns dia 29 de febrer. I per tant, us aconsello que el dijous porteu els vostres tríptics individuals tan acabats com pugueu. D'aquesta manera podrem treballar amb ells. Bé, res més. Me'n vaig a veure si pesco algun peix abans que plogui. Que vagi tot molt bé.